Quines són? Però què és tot això? Un matí vaig despertar, no sabia on vaig aterrar. Una illa estava esperant i jo seguia al·lucinant. Un munt de cracs al meu costat, gent vinguda d'aquí d'allà, i no sé ben bé per què sabia que això seria impressionant. Un cop estàs dins la roca, cada minut es torna especial. El lleure és el nostre full de ruta, un somriure el millor amagatall. Objectius per real, danses, cançons per no parar, joc, reflexions per celebrar que aquí som tots espectaculars. Dia a dia no te n'adones, això ja no ho pots parar, deixar de banda tots els problemes perquè la ruca t'està esperant. Un cop estàs dins la ruca, cada minut es torna especial. El lleure és el nostre full de ruta, un somriure el millor amagatall. I és que ho estaves esperant, partint moments espectaculars amb molta gent impressionant. Només pot ser al·lucinant. Un cop estàs dins la ruca, en la ruca, en la ruca, cada en la ruca, minut es torna especial. El lleure és el nostre full de ruta, xiquipot, xiquipot, un somriure el millor amagatall. Un cop estàs dins la ruca, cada minut es torna especial. El lleure és el nostre full de ruta, un somriure el millor amagatall. I un cop s'acaba la ruca, res dins teu torna a ser igual. Invisible els ulls en diuen, però ara ja no ho pots amar.